Què passa, gent del Supermón? Benvinguts al Supermón de Juan i Patri. Gent del món, si voleu alguna de les camisetes o tasses dels nostres vídeos, clic en l'enllaç de la descripció, en la tenda de la nostra. en el còdic Gent del món tindreu un descompte en la vostra compra. Hola, què passa, gent del Supermón? Benvinguts un dia més al nostre canal, este canal de ASMR, este canal que vos ha agradat tant el contingut de l'anterior vídeo, que heu disfrutat tant, que vos ha agradat tant el llibre de la història de les arrels de la història valenciana. Vos ha agradat moltíssim i avui anem a fer un vídeo espuntant especial. Anem a fer un vídeo de pintant un mandala. A mi m'encanta molt pintar-los, estan superbé. M'ho passo superbé pintant-los. Són molt relaxants i la veritat és que te dona una sensació de gust al pintar-los i no sé, els mandalas són uns dibuixos que se basen en la història, estan en la Índia i se gasten molt en la religió hindú per a arribar al nirvana, per a fer meditacions i per a fer coses. Els mandalas, estos que jo tinc, no són mandalas pròpiament dits, perquè els mandalas són de diverses formes, són redons o quadrats i poden albergar moltes coses, però jo en este és un llibre que me regalà fa molt de temps la meva sogra, la mare de Juan, per a que pintara, i està basat en el món dels tatuatges. Ja podeu veure que a mi els tatuatges m'encanten. Com podeu veure perfectament que a mi m'encanten els tatuatges, em porto un 8 en el cos. I cada un pues, és diferent. Ja us faré un vídeo explicant els meus tatuatges en ASMR per a que pugueu tindre una apreciació de lo que són els meus tatuatges. Podeu veure-los a simple vista perquè estan a la vista i se pot veure els meus tatuatges, però jo ja vos faré un vídeo especialment per al tema dels tatuatges en ASMR i també en el vídeo en el canal principal perquè que vegeu millor l'ASMR. Avui porto la camiseta esta de València, de la nostra. La podeu comprar en la pàgina web, que és la nostra. Teniu en el nostre canal principal la web i, clar, són els nostres patrocinadors i podeu veure les camisetes que tenim i que tenen, que són molt bones i estan fetes en molta bona qualitat, com podeu veure, i està ficat a València en blau i sobre fondo blanc, que a mi m'encanta, o sea, la porto en estiu, la porto moltíssims dies. I ahí teniu roba, tasses, de tot teniu per a que pugueu disfrutar. Us vaig ensenyar el llibre en qüestió, ¿vale? Esto es el rotulador que vaig a pintar, com podeu saber. Que són els de Carioca de tota la vida. Així tinc els rotuladors, com podeu veure, per a pintar. Os vas a enseñar el llibre. Está muy chulo. Es este que fica Color Book, tómate un descanso, sumérgete en el mundo del tatú. Sí, esta de Hope, de la tenda esta tan chula que n'hi ha per molts barris del Cap i Casat i per algun centre comercial per ahí perduda. També és un llibre super xulo. N'hi ha molts mandales que pintar. Este el vaig pintar en el 2016, que fou quan me'l va regalar la meva sogra. És un unicornio. És la meva manera de pintar, no se cregueu que jo soc aixina. I
que n'hi ha més per a pintar. Este és un Buda, esto és un tribal. Si teniu un altre que vaig pintar, que és una calavera, n'hi ha moltes calaveres en este llibre, com podeu veure. Este és un guerrero mexicà. Esto es una seta, una cara d'un dimoni. Esto es un dragó xinès, el podeu veure. Pero yo voy a pintar este que son algunos, que son xicotets. Tinc uno més pintat d'estos xiconiuos, però este el vaig a pintar avui per a vosaltres i ara veuré com ells, perquè jo a pintar no som molt bona. Som millor per a escriure, som millor de les arts en l'escriptura, se me dona millor l'escriptura i la pintura no se me dona molt bé, però l'entenc, la pintura. Espero que este vídeo vos agrade. Vaig a gastar este color verdet, i vaig a gastar-lo per a pintar unes quantes coses. Ara vaig a gastar este rochet per a pintar el cor. Com està quedant el coret. Està quedant molt bé. Per a mi m'està agradant. Així que suposo que estarà bé. Pel meu gust. Pel meu gust està molt bé. Este blavet, que a mí me encanta este color, está súper chulo para pintar la navaixeta.
Bueno, gent del món, comenteu-me com esteu passant esta quarantena. Jo l'estic passant en casa, molt bé, acompanyada per ma mare i per la meva gateta, que ja vos la presentaré en un pròxim vídeo. I la veritat és que la vull una mogollona. És la meva xiqueta, particularment. Però ja vos l'ensenyaré en un pròxim vídeo. No sé si és ASMR o del canal per a que la conegueu a la gateta. No ho sé, clarament serà algo especial perquè vull que la conegueu molt bé. I ja vos contaré la seva història perquè és una història preciosa. A la gent que la conté li agrada. I la veritat és que per a mi és un regal tindre la meva gateta. Ja vos he contat massa sobre ella. En el vídeo que vos vaig a contar, que vos vaig a contar. Mireu com està quedant, gent del món, mireu. No està molt ben pintat, la veritat. Però, bueno, en la manera de veure l'art i de com estaria plantejat un tatuatge, perquè d'això va este llibre de tatuatges. A veure, vaig a agarrar este agua marina per a fer un poc les aletes i us ensenyo el resultat. Bueno, gent del món, ja està acabat el coret, ¿vale? Per a que el pugueu disfrutar. Vaig ensenyar-vos el resultat. Uau, com ha quedat de xulo. La veritat és que no me l'he currat molt, però la veritat és que m'encanta els colors que he elegit per al tatuatge. Pot ser que este me'l faig, o no? La veritat és que tinc pensat fer-me uno d'estos, este llibre. Com podeu veure, ja vos ho he dit, n'hi ha molts. Este vaig pintar-lo també fa uns quantes dies. El paquet este. I n'hi ha molt més dibuixos que he fet. He fet este del coret per a vosaltres. I
si voleu que algun dia us pinte un mandala personalitzat per a vosaltres, perquè digo, este m'agrada i m'agradaria que me'l pintara Patri, pues sols teniu que demanar-ho en el canal i decidir quin voleu que vos faci. I després faré un sorteig sobre d'algun vídeo o el que siga. I espero que vos agrade molt el vídeo. Jo m'ho he passat molt bé fent-lo per a tots vosaltres, per a que el disfruteu i per a que tingueu un bon descans. Així que espero que vos hagi agradat este vídeo, com ja vos ho he dit, que vos doneu like, que vos subscriviu així baix, que activeu les campanetes de notificacions per a no perdre-vos res de la diversió i dels vídeos nous que anem a fer d'ASMR. Però sobretot, no te baixes del Supermón. No te baixes del Supermón.